Ei, què tal? Benvinguts, benvingudes. Un dilluns més. Tornem a estar aquí a la Bugada. Què passa, nois? Tots bé? Espero que estigueu molt i molt bé, perquè nosaltres estem bé, contents d'estar una setmana més aquí. Aquesta setmana, que com la setmana passada hi haurà programa doble, perquè aquesta setmana també hi haurà la Bugada i hi haurà Enigmes Pendents, que ha tornat por todo lo alto, tant un reproduccions, la gent comentant-ho, o sigui que estem en la cresta de la ola. A partir d'aquí tot ha d'anar cap a baix, perquè no pot anar més amunt. Abans de començar, us recordo que res, això és la Bugada, comentem l'actualitat de la millor manera possible, que és sense tenir gaire informació real. O sigui, opinant més que aportant informació. I també recordeu que si us mola el que faig, podeu marcar el cor que hi ha aquí sota, em comenceu a seguir, és completament gratis, i a canvi podreu estar per aquí al xat xatejant les vostres coses, les vostres merdes, els vostres comentaris i dient disbarats, que és el que feu. No hi ha més. I per altra banda, recordeu que també podeu marcar l'estrella. Si teniu Amazon Prime, us surt completament gratis i això us permetrà tenir emoticones amb les nostres cares, també no tindreu publicitat, farem watch parties i un món d'il·lusió s'obrirà davant vostre. O sigui que aprofiteu l'oportunitat. No tinc gaire cosa més a dir, o sigui que ja donem pas a la persona que, com no, m'acompanya. Típica excusa. Que m'acompanya, ja està, ha solucionat. Vaya Xavi barato. Gorro, què tal? Benvingut. Hola, què tal, com anem? Avui sembles un enano i jo un gegant, no sé per què. Com? Què Que dius? avui tu Sí? sembles un enano i jo semblo Ah, un gegant. Tinc bueno, el cap millor. supergran. Bueno. M'hauria de tirar cap enrere, hauria de fer així. Ara estem equilibrats. Què tal, Xavi Gorro? Molt bé, aquí estem. Tot bé? Bueno, surto d'un ple de pressupostos, per tant, tot el bé que es pot estar per sortir d'un ple de pressupostos. No ha anat bé. Va, avorrit. Avorrit. Bueno, els pressupostos, depèn de quan, són divertits. Avorrit. Perquè sempre te'l diu, són superbons. Però dius, no, no són superbons, són una basura. Vaja, no et veig content, eh? Bueno, m'és igual. Però sí que estàs content perquè aquest dissabte què vas fer? Aquest dissabte vaig... Ah, sí, vaig anar allà a una ciutat que es diu Figueres i vam actuar en directe en un escenari amb una bateria i músics fumant canutos. No dic cap mentida. No, no, però això és el que més destaques de la teva No, actuació. no va ser divertit. Vam actuar allà a la festa, a la segona fira artesana de la cervesa de l'Alt Empordà, em sembla que es deia així. Hòstia, no has encertat res, crec. No? La segona sí que era. La segona artesana fira Segona de... fira artesana de segona fira de cervesa artesana de l'Alt Empordà. Val, ara millor. I la gent es veu que li va agradar el que vam fer. Sí, Com sí, a sí. mínim, els que no els ha agradat no ens ho han dit. Això també és cert. Que Bueno, normalment és el primer que passa. que vam tenir coses bastant surrealistes com fer pujar una senyora francesa que no vam entendre de res, encara no sabem on viu. No. No sé si Avinyó... Jo vaig entendre Avinyó, però no era Avinyó. Avió, jo vaig No, entendre. Avió, que jo Bonaire. deia, Lió, no. Avinyonet, De senyora que se pire. Avinyó, de... no sé. Sí, no sé per què diuen coses a francesos. Bueno, necessitant voluntaris, es va presentar Sí, això és voluntària, veritat. doncs benvinguda. Això és veritat. No, la resta de gent també molt maca, eh? Sí, molt bé. No, l'Aurora ho va portar tot molt bé, la veritat. No, contents, contents. Clar, l'empipat és Bueno, això, que va van estar bé. començar fa aquest estiu a actuar en públic a l'acústica, que tenien milers de persones davant, i aquí sí que el públic era més reduït. Al principi, després ja hi havia més gent. Sí, vam anar omplint, eh? Sí. Hi havia molta gent Bueno, no que sé si... passava i ens mirava malament, doncs quedava. Sí, deien, què diuen aquests? Bueno, clar, és que jo també ho entenc. Si no saps de què va la cosa, tan aviat parlàvem de rècords Guinness, com d'assassins, com gent que puja a l'escenari a provar cerveses, com entrevisten a un... No Bueno, sé. doncs això no... A veure, un magazín és això. Si TV3 té magazín nocturn, No. Bueno, un magazín pues... nocturn tampoc existeix. Seria un talk show o una merda Bueno, d'aquestes. un late night d'aquests. Bueno, TV3 té late night? no. Doncs què esperen? Bueno, després de l'última zona franca, jo crec que també... Bueno, nosaltres, la bugada show. Quan creus que duraríem a TV3? Dos programes. Vale. Està tot dit. Fem el primer, el segon dia. Hòstia, no digueu això. El primer que faríem seria dir no, el no digueu això. Bueno, almenys si Avi... cobrem indemnització, mira. Home, obvi. Però jo crec que vindria el director, escolteu, això no ho podeu dir perquè... Que no! Tirem això i trauríem la imatge aquella de l'esvàstica amb el PSC.
Segurament aniria així, és que no t'ho puc negar perquè sé que aniria així realment. Sí, Però bueno. no, bueno. Si sabes cómo me pongo, ¿para qué me invitas? Clar, sí. Clar, Més, nosaltres tenim un... Tenim programa Tassa tàctic. blanca. És que està mal fet. Ho sé, ho sé, ho sé. Sigui, això hauria d'anar al mig. Aquest marxandatge valdrà pasta en uns anys. Bueno, o sigui, és petita i això hauria d'anar al mig, no? Perquè és que, bueno... Bueno, és que quan deixem les coses a mans en Franxo, no sé què passa, que tot Per surt malament. estalviar-se diners, perquè és un pessetes. És un, com tu dius, és un fenici. O sigui, diu, hòstia, no, allà sé que... Hòstia, què val? 30 cèntims menys? Agafa-la. Recordem que ens volia fer veure envasos metàl·lics de pícnic, que Sí. eren tassetes petites. Sí. Que dius, això no es pot ficar al microones, eh? Diu, ah, clar. Jo tinc les Doncs... dues edicions, em faré tota la col·lecció, diu la Jordana. Pues les dues són la col·lecció, ja està. De moment sí, perquè De aquest moment. any no hi ha pressupost ni per fer flyers. No. Però no, ho farem aquest any tot digital, perquè som moderns. I estem compromesos amb el medi ambient. I feministes i republicans. Sí. O, això sempre, això ja ho érem a la primera edició. No, és veritat, som dels festivals que la paritat hi és. És que està tot estudiat, us penseu que no, però... No, no, realment I ens ho prem. aquest any, si tot va com ha d'anar, potser hi haurà més presència femenina que masculina. Cuidado. Cuidado que Ojo. estem treballant-ho i hem comprat una perruca amb Franxo perquè Sí, exacte. faci diferents papers a l'auca. Exacte. És amb la mateixa veu, eh? Rotllo Muchacha de Nui. Sí. Li fica una perruca i se la Up, traurà. up. Dos mopes d'aquelles de fregar, pip, Exacte. pip, dos motxos, pup, pup, i ja està. Ai, que trist tot. Ai, però bueno, anem a parlar de gent que també portava motxo al cap, que és el primer tema d'avui, que és ni més ni menys que s'ha fet públic que hi ha una nova cançó dels Beatles, Then and Now, que sortirà a la llum. Bueno, ja s'ha pogut escoltar talls, pel que he vist. Bueno, hi ha el videoclip penjat ja. Ah, ja està complet. Em semblava que encara no havia estrenat complet. Està estrenat, perquè jo l'he escoltat aquest matí. L'han estrenat, no ho sé, però ja fa temps. Bueno, ja fa temps. L'han estrenat, ara t'ho dic. Ara te diré el minut exacte. El No ha estat un minut. boom, com el vídeo de com la cançó de la Shakira. No. És que, Sap... què costava fer un Bizarrap Beatles? Ja. A veure, fa 3 dies que està. Tres, bueno. Bueno, cinc de tendències, eh, a YouTube. Ah, Ahu. pues està prou bé. I quin és l'1? No ho sé, es pot veure? Tendències de Morat. YouTube. No, en sèrio? Morat. Bueno. Sí. Morat, el número 1. Emilia Tini, la original. La Red, Susi, Graciela, Las cositas del amor, 3. Don Omar, Espera, Wisin, espera, Yandel. espera. Les cositas de l'amor. Sí. Vale. Té una tal Rebe, Susi i Graciela. I després el Don Omar, Wisin i Yandel, que la cançó es diu Sandunga, número 4. I després venen els Beatles. Després ve un senyor japonès. Després ve el Bad Bunny. Després Emilia, un altre com els Beatles. Pocos. Arcángel, Ja con tens peso dues pluma, eh? Ojo. cançons. No, és la mateixa, l'únic que un és el videoclip i l'altre és l'àudio només. Vale. Melendi Inda Martínez, Emilia, Saiko, Aitana... Hem de parlar un dia del fenomen Aitana. Per què? Perquè és una senyora que la critiquen perquè balla. Ah, bueno. No has vist la crítica que ha hagut? Perquè abans es veu que ballava així en plan normal i ara es veu que balla en plan Una perreo, mica, per dir-ho sí. d'alguna manera. I la critiquen. Diu, oh, però com haces que hay niños mirando, eh? I dic, bueno, pues deixa-la que balli com vulgui, la noia, no. Pues sí, sempre s'ha fet, no? No, Sí, no pues feia Rafael a parlar, ja. sí, pues la van criticar perquè es tirava al terra. Sabeu allò que fa la Shakira en el vídeo que es tira al terra i Sí. picava i no sé què? Pues va fer això, alguna cosa així. I la van criticar. Bueno, Bueno. cadascú que critiqui el que vulgui pugui, que també tenen dret a criticar el que vulguin i Sí. puguin, però tot plegat em fa pensar, hòstia, han tornat nou disc dels Rolling Sí. Stones, tornen els Beatles, però veiem que la Sí. indústria discogràfica musical no gaire alentadora no és, no? La indústria musical és una basura actualment. Sí? Clar, tornen els Beatles perquè saben que faran pasta. Sí, clar. A veure, no tornaran per amor a l'art. No, no, la discogràfica. Bueno, clar, sí. Amb ells jo crec que els és igual. Bueno, sí, la pasta la tenien feta. Tant Ringo Que com en Paul no això crec que aquí passin gana.
No, el videoclip és molt graciós, eh? Jo he de dir que la cançó a mi no m'agrada gaire. O sigui, està bé, però tampoc és cap hit. El que mola molt és el videoclip, perquè està fet, o sigui, està sobreposat, bueno, o sigui, es pot fer molt, molt fàcil ara, però surten a Ringo Starr i en Paul McCartney cantant la cançó actual i després van sobreposant, van apareixent gravacions de, com si estiguessin allà de John Lennon i o sigui, el bo que ells apareixen molt vells i clar, John Lennon apareix relativament jove i George Harrison doncs també. Per tant, fa relativa gràcia i, bueno, però està bé. Per qui en sigui, com a fan... comenta Peter Jackson, l'assenyala, li diu menys Beatles i més Tintín. Bon vespre. Tu te'l vas mirar, sí, perquè... el documental, també? D'aquí, el Tintín, de Peter Jackson? Sí, dels Beatles. No, ah, dels Beatles sí. Però el Tintín, ha fet un documental del Tintín? No, va fer la pel·lícula. Peter Jackson. Ah, no l'he vist, no, jo no miro aquestes coses. Peter Jackson, clar, Peter Jackson també ha estat el que ha fet que aquesta cançó sigui possible amb la intel·ligència artificial aquesta que ha inventat i tal. Sí, sí. Que jo tinc un programa aquí, hi ha una web que ja ho fa, que separa l'àudio de, sí, de la música. Per tant, tampoc... Però tu saps que tampoc vagi de crac. La IA per acabar temes que estaven inacabats? Per què no? No sé. Bueno, o sigui, a veure, si és un cas així puntual, sí... Però clar, aquesta, home, sí, IA s'alimenta de què? Només a les cançons dels Beatles o de tota la música? No, aquesta aquesta IA no ha fet una cançó inacabada, ha agafat una cançó que ja estava feta, ha extret aquesta cançó estava feta però era veu i piano. El que ha fet ha estat treure el piano, o sigui, separar el piano de la veu, que abans es podia fer, però o sigui, hi ha programes a internet que ho fan, però ho fan malament. Ja sabeu que ara s'ha fet bé, s'ha pogut extreure bé la veu amb bona qualitat i separar les pistes. I la música, qui l'ha ficat? Doncs pues no sé, la deu haver fet Paul McCartney. No sé, no he parat a mirar-ho. Però la música, o sigui, la melodia ja estava feta, la base de piano també, després doncs, suposo que, jo sé, suposo, espero que hagi estat ells dos, no hagi estat Peter Jackson. Home, doncs pues, aquest tio passa gana, eh? Que pel·lícula que fa, pel·lícula sí. Que és un fracàs. Bueno, sí, que no. Sí. Sí, tio, sí. Però no ha fet l'Avatar aquell? Això és James Cameron. No és seva? Ah, això és James Cameron. Ah, és veritat, James Cameron és el submarino, és veritat. Peter Jackson és el gordo, aquell raro, no? Sí, el senyor dels anells. Ah, sí. I aquest senyor fracassa? Sí, tio, tot el que està fent últimament, tot ha sigut... Mortal Engines va ser un fracàs. Ah. Quina va ser l'anterior? Ah, no ho recordo, però també va ser un fracàs. No sé. Sí. Des que va fer el senyor dels anells, bueno, les del Hobbit també van ser un fracàs. Home, és que les del Hobbit són una puta merda, eh? Bueno. Però és que Peter Jackson és molt dolent i la gent no vol reconèixer. Bueno, a veure, el que Peter va fer Jackson, el senyor Sneis, tothom li menja sí. El cul, però és un director que a mi mai m'ha agradat. Ui, és que va fer Bad Taste. Vale, sí, un nano sí. De 13 anys però, clar, va fer Bad Taste, saps? Sí. Clar, si aquí ha fet aquest senyor, el documental aquest va, que està guai, Ellos no envejeceran, un documental sobre la Segona Guerra Mundial, que fa pintar està guai, Mortal Engines, dius que és una basura. Bueno, va ser un fracàs absolut. La novel·la diuen que està bé, però la pel·lícula va ser fracàs estrepitós. Sí, la van estrenar i al cap de dos dies estava a Amazon Prime. No, llavors vol dir que malament. Clar, aquest senyor els Oscars els té només per els Senyor dels Anells. Segurament. Mejor, sí, sí, és que estic mirant aquí a l'internet. No, a mi Peter sí, sí. Jackson és que mai m'ha agradat com a director, i ho dic tal qual. King Kong tenia coses que estaven bé, però és que durava hòstia, no. 8 hores. A mi no m'agrada gens, El moment dels dinosaures que corren a menjar blat per allà al mig està guai. Però a partir d'aquí... King Kong sembla, no sé, sembla... És molt light, el King Kong aquest. És... No. A mi m'agrada el de Skull Island. És el que vol. Que el King Kong aquest és el que surt Jack Black, no? Sí. Que a mi no m'agrada aquell. Mira que m'agrada tot el que fa Jack Black. Jack Black, Adrian Brody i la Watts. Naomi Watts. Sí, Naomi Watts, exacte. Que jo aquella pel·lícula l'he començat a mirar moltes vegades i no l'he acabat mai perquè és que no m'agrada gens. No té puta gràcia, és veritat. Sí, jo trobo que si l'haguessin retallat, sí que tenia moments que estaven xulos, però és que hi ha molta palla. És... I venga, i dalt. És com, no sé. Sí. És que sembla que tingui ganes de fer Jurassic Park, però se li vagi les mans. Sí, em quiero y no puedo, potser. Sí, sí, sí. Li va gran, com en Xavi.
En Xavi del Barça. Ja estem. Ah, és que... Però si anem tercers, tot bé. Exacte, que el Girona va primer, saps? Ah, el Girona va primer, el Madrid segon i nosaltres tercers. Bé, tot bé. I l'Espanyol no està ni en llocs de... Ha canviat d'entrenador. Sí, a segon és molt trist, això. Molt trist, això. Que bueno. Jo vaig descobrir que una persona amb la qual treballo és a l'Espanyol. I que treballa allà? Sí. Que no salti aviat. T'estic amenaçant, a tu. Cuida't. Vaja, vaja. Ja veieu, els Beatles han tornat i la veritat és que sí. No ha tingut la repercussió esperada, una llàstima. Mira que li tenim apreci, però... No. Jo no puc ser imparcial. Que és el baix de Paul McCartney. No, ho sé. Ah, bueno, és de fals. Home, ja Mugatas i Urringo. Anava a dir que és enano. Que en veritat és un... Mugatas diu Ringo, per qui no ho sàpiga. Ringo. Com Ringo Starr. Vale. Curiós, bueno, no? Sí. Següent, Rodalies. Aquest sí que és un tema que a tu t'apassiona perquè... Uf. Ets un especialista en trens a Rodalies. Sí, tant. Quan fa que no agafes un tren? Quins anys? Jo, des... Mira, fa 5 dies. El dia ah, bueno, la ve compta. Sí, clar. Ah, llavors, no sé, 5 o 6 anys. Bueno, el trenet d'aquí Roses el vaig agafar l'any passat. El tren de... El trenet aquell... Turístic. Sí. Molt guai. El porta un senyor que va a 200 per un camí que hi ha un barranc en un costat i pedres que a punt de caure a l'altre. Vamos a morir! I el tio tan content. Els que anaven allà de passatgers estaven dient, aquest tio és boig. I, bueno, no haver-ho subit jo. Bueno, per boja la negociació d'Esquerra, no? A veure. Explica. No, jo no sé res, No, vull dir que expliquis què ha fet Esquerra. O sigui, Esquerra sembla que ha pactat la investidura de Pedro Sánchez a canvi el traspàs a Rodalies amb certes condicions. Sí. A veure, espera un moment, que tinc una cosa que em van enviar aquí, si ho trobo. Bona nit, La Pruna, Plexo, Sigurrós, Núria, Esquirolet, tots benvinguts, que no us he saludat. Què t'han passat? Ah, no, bueno, pues, Pere. Clar, o sigui, Pere, amic Pere. Clar, aquí el que s'ha pactat amb Perro Sánchez és amnistia, o sigui, amnistia per tots els represaliats. Però tots vol dir no vol dir també Pujol, o no? Ni Pujol i l'Albert Borràs no són represaliats de res, són corruptes. Però bueno, resolució del conflicte polític. Pujol no està mostrat encara. Ja, bueno, ja. Bueno, el fill sí. El fill sí, però el fill... D'aquell que venia a Ferrari. El fill quinqui. Els sis. Els sis eren quinquis. I la dona. La dona, també, sí. Vale, bàsicament això. I o sigui, els punts importants són el de l'amnistia, la resolució del conflicte polític, traspàs de Rodalies i el bo del traspàs de Rodalies, que és un traspàs integral, o sigui, vol dir tot. O sigui, és el traspàs. No només que... Vinga, xaval, aquí tenen les vies i t'espaviles. No, vies, trens, en principi també hi ha personal i finançament per poder assumir tot això. Que, clar, sense finançament no pots fer res. I també reconeixement i correcció del greuge econòmic que pateix Catalunya. Cosa que vol dir una correcció amb les balances fiscals i tal. Bueno, en teoria el pacte està bé. O sigui, si mires el pacte, hòstia, està molt bé el pacte aquest. Falta que el compleixin. No la part catalana, sinó la part espanyola. Que sabem que no es complirà. Segurament no es complirà. Però clar, després han sortit els de Junts aquests, els altres. Els bons. Els bons. Els que aixequen Catalunya. Els del president. Els del meu amic, el president. El president aquell legítim. Don... Que ha fet un pacte amb Pedro Sánchez. Això no se sap, però s'ho puc dir. Carles Puigdemont, sí. Una de les reclamacions que té, que va Pedro Sánchez per investir-lo, és que Carles Porta deixi Movistar, torni a TV3 i tingui el triple de pressupost. Sí, no, només hi hagi programes de Carles Porta. Pagats per l'Estat. Pagats de la butxaca Pedro Sánchez. Començaran. Bona nit, soc Carles Porta. Bona puta Espanya. I aquí ja seguirà. I ensenyar l'esvàstica de... Sí, exacte. Doncs la cosa... A veure, Junts... Jo vaig parlar l'altre dia amb un senyor de Junts, d'aquests de Convergència, i li vaig dir, a veure, una cosa, el pacte aquest amb en Perro Sánchez ja el teníeu fet, no? L'únic que Esquerra ha representat això i sembla que està bé,
o com a mínim per l'opinió, per part de l'opinió pública, que no és boja, sembla que està bé. Opa, vosaltres ara... No faltis a la gent, Xavi. Bueno, per Lluís, menys per Lluís Llach i Dante Fachín. Saps? Home, sembla a mi... Que... A veure, jo els comentaris que he llegit per Twitter han sigut molt crítics. Bueno, clar, per Twitter. Bueno, clar, és que no parlo amb ningú més. En qui parlo jo? Bueno, tu has vist que parli amb gent? No. Tu veus que em relacioni? O sigui, tu veus amics aquí darrere? Ja, jo també. Tu creus que estaria un dilluns ben treballat tot el dia a les 10 de la nit comentant l'actualitat? També és veritat. Ah. Però bueno, fora de Twitter, diguem, la gent amb seny que va treballar cada matí amb Rodalies... Ja troben bé el pacte aquest. Per tant, fins ara Junts portava, diguem, la capdavantera amb el tema de negociacions i tal, no? I deien, Esquerra, aquests són uns pallassos i segurament aprovaran el que els digui el PSOE, no? Perquè els interessa en part per no haver de repetir eleccions. Ara la cosa potser ha girat una mica perquè el pacte s'ha de dir que està bé, sempre i quan les dues parts compleixin. Bueno, una part compleix, sí, perquè l'altra no... Si el PSOE compleix, jo crec que el pacte està molt bé. I clar, Junts ha dit, hòstia, aquí nosaltres hem quedat fora de joc. Però què anem a fer? Anem a fer veure que estem molt enfadats, que no tenim res parlat, quan en realitat ja ho tenim tot parlat, i anem a demanar més coses. I, però clar, el que han demanat, a veure, tot el respecte, no, clar, que la Laura Borràs aquesta també sigui indultada i que en Jordi Pujol també. Dius, bueno, jo crec que la gent... malament, o sigui, fes la carta als Reis. Però és que a la gent no li importa això. Ja, ja ho sé, però... És el mateix que dir que es pugui parlar català al Congrés. A mi no em soluciona res i a la teva veïna Paquita que cobra una pensió de 500 euros no li soluciona res que es pugui parlar català. Però protegem un rufián. Només per això ja ho ha de pena. Això també. Però no soluciona res a la gent. I rufián cobrarà igual, parli el que parli. Per tant, has de fer coses que ajudin a la gent i que interessin a la gent. El traspàs de Rodalies, si es compleix, doncs a la gent li interessa, jo crec. O si no es compleix, què passa? Què farà Esquerra? No ho sé. No sé, suposo que no donem suport al govern i que acabi caient el govern perquè no podran aprovar res perquè no estarà en majoria. Home, suposo que Esquerra Junts i a Sumar. Això seria el primer cop que passa a la història. Que no. Esquerra li toca bueno, que... algú... Bueno, és que és el primer, segon cop que passa a la història. Bueno. Clar. Que sembla que estiguem parlant que Esquerra porta pactar amb Xavi, el PSOE. Xavi, que no ho traspassen, que et passen quatre vies. Que no, que el traspàs és integral. El traspàs és integral... O sigui, però el que deien de Girona, que a Girona no hi entrava o no sé. Sí, sí que entra a Girona, sí que entra a Girona. Però per què s'havia dit això? És que em vaig quedar molt descol·locat, perquè al principi deien, entre tot, després no. No ho sé, entre tot. A mi, jo no per el que he llegit i per el que m'han dit, entra tot. O sigui, un traspàs integral vol dir integral, entra tot. Canviaran el to dels que venen bitllets a les taquilles? Jo espero que la gent, els taquilleros sigui gent que tingui ganes de viure, no? I que quan li parles et mirin i que no et miren cara fàstic com dient, fuc, que pesat, tio. Diuen, escolta, estic aquí, no perquè vulgui, jo quedaria a casa meva. Bueno, a mi l'últim dia... I que netegin els trens, sisplau. Bueno, això també. He conegut diversa gent que neteja els trens. Amb ganes? Bueno, una de les persones que vaig conèixer és una persona trempada, o sigui, no sé. Sigui com sigui, jo l'altre dia, el dia 1 que vaig anar allà a Girona a passar-li a les filles i tot una cosa, això. Les vies que passen mercaderies no ens importen. Què vols dir que no? Importa... Sí, però no, o sigui, el que hem de fer, el que ha d'arribar és el tren de la gent. El tren de mercaderies és important, sí, però primer fem arribar primer el tren de la gent que arriba a treballar i després ja demanarem més coses. Ah, tu vols que la gent treballi? O sigui, no, alhora, no jo vull que la gent rics en mercaderies. Jo vull que la gent arribi... Mira, avui estava mirant... Mira, avui estava mirant una cosa, perquè aquest matí he ficat a casa treballant. M'he ficat uns vídeos d'un noi que jo no coneixia. M'he quedat a casa treballant, m'he ficat uns vídeos. No, joder, però l'altra pantalla... Jo estava fent... Perquè havia de fer un dossier, entregar un dossier i tal, i a l'altra pantalla m'he ficat uns vídeos, no? Bueno, he ficat de fondo algo per escoltar algo. I en Basté avui no tenia ganes. He fet un vídeo d'un senyor, un tal Imantado, que és un noi, que és un youtuber d'aquests que jove, que, bueno, amiguiota de Lauren Play, però no és gaire famós. I el tio comenta una cosa que ja vam fer nosaltres, se comenta que en dia Short. Ah, sí, m'ho vas dir. I en aquest senyor no el veta, i en nosaltres sí. Però li deixen passar les imatges? Sí. Hòstia, doncs nosaltres passen les imatges per totes bandes, eh? Sí. Les imatges i les cançons, i no passa res. Ho fa per Twitch i després us repuja a YouTube. I hi ha un dels episodis que la, no sé qui, es trenca la Ileni, aquella quilla, que es trenca el dit, no sé si us recordeu, i va a la feina el dia següent, diu, no, yo voy a venir ayer porque me rompí el dedo, i dice, a mi me da igual que te haya roto el dedo. Pues tot això ve a dir que el meu posicionament, a mi m'és igual que vine a treballar.
Ui, és que el tren no ha passat. No és la meva, no és el meu problema. En Plexo diu, en Gorro vol el vot dels que viatgen. Els paquets no voten. Perdó, Xavi. És veritat. Paquet d'Amazon no vota. Home, bueno. No vota. Jo vull que la gent que pugui treballi des de casa. Tothom hauria de treballar des de casa. O en office virtuals al costat de casa. Així no cal tant de moviment matinal de gent. També, sí. A favor. Això és molt bona idea, però què ha passat? Es veu que amb el tema aquest del teletreball, moltes empreses l'han tret i la gent s'ha queixat. Saps per què? Una senyora que li va entrar al teletreball es veu que es va queixar perquè va dir «Hombre, i ara no podré ir al gimnasio per la mañana». Bueno, mentre faci la feina. No, no, però és que el problema que havia d'estar treballant i se'n anava al gimnàs. O sigui, el teletreball és tu treballes de 9 a 2. No, doncs és... depèn del teletreball. No, no, no. Hi ha gent que va per hores i fas les hores quan vols. Sí, però això és, altra, això és com jo, per exemple. Però això és un altre tipus de teletreball, diguem. Però la gent que teletreball, que fi, o sigui, que fitxa a les 9 i plega a les 2, m'invento, ha d'estar connectat treballant de 9 a 2. Ah, una cosa és que vaig un moment al súper i ara torno. Però ja ho fan a la feina. Anava a dir, és que la gent que va a l'oficina... Hi ha oficines que ja no treballa ningú. Ja, entren a les 8 o anem a fer esmorzar, no? Van a fer jo això ho he trobat, eh? Jo ho he trobat, eh? Arribes a les 8... Quina hora és? Les 8? 8 i 10. Hòstia, però tinc gana, anem a esmorzar o què? Vinga, va. Arribes a les 10. Bueno, a les 9. Hòstia, què, anem a fer un cafè, no? Aquí a la màquina aquesta, vinga, va, anem a fer... I, bueno... Però després la feina sortia. Mentre surti la feina? És que, no és, que és això, manar. Mentre surti la feina, com si puc estar mirant pel·lis. Jo faig la feina, i ja està. Jo ja... estic molt a favor de que treballar com la manera de treballar de Google, treballes per objectiu. O sigui, m'has de fer aquesta tassa. Més igual, o sigui, i tens una setmana. Més igual que la facis avui i t'estiguis 5 dies a casa teva o que la facis l'últim dia. Però mentre jo la tingui i funcioni, jo crec que és la manera de treballar en certs llocs de feina. Sí, sí, sí. M'he perdut. Per aquí comentaven ara què demanar als bascos. És que els bascos són capaços, un cop hagi parlat Puigdemont, demanar la independència al País Basc i la tindran. Són capaços. No, però això és el PNV aquest que han de demanar. Bueno. Bueno. Bueno, per joder. Per xulejar i treure la polla. A veure, següent tema, que aquest sí, ens hem entrebancat una mica. Ah! Parlem de l'Església. Que resulta que ha sortit a la llum 440.000 casos de pederàstia a l'estat espanyol dins de l'Església. Això és molta gent. Que, és que jo, quan estava mirant això, deien, però això és a tot el món, no? No, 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 no. És només a Espanya. Això és molt bèstia. I clar, des de, suposo que des de, no sé des de quan és l'informe, des de quines dades recull, però suposo que serà... Des de Jesucrist. Que si, mas, des de Jesucrist... De Jesucrist ja estaven tocant potser, nens cibers. Potser tampoc són molts, si ho fem des de tant enrere. Però això potser són anys 60, anys 70. Són molt, molt, molt bèstia, eh? És molt bèstia i no passa res, eh? No, no, és que el problema és... O sigui, sí. Que hi ha casos de pederàstia sabut des de sempre, dins sí. De l'Església. Sí. El problema és que passava un cas, s'informava a l'Església, i el que feia era canviar-lo d'estí a un altre poble, ja i coses d'aquestes, i tapar-ho. O sigui, cap capellà que jo sàpiga ha anat a judici. No, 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 no. No, no. És que és molt bé. És molt bèstia, és molt bèstia, és molt bèstia. I que això també, això sempre hi ha hagut el típic debat, que el problema és perquè els capellans són pederastes i toquen nens perquè no es poden casar. Jo tampoc crec que sigui per això. Perquè si, o sigui, tocarien dones adultes o homes adults. No nens, no? No, no sóc capaç de ficar-me a la ment de que gent no sé. Que té la necessitat de tocar clar, nens. És que jo crec que això ja és que estàs xalat. Però el que diu la Pruna té raó. Que es casin, que tinguin dret a casar-se. Clar, però si es casen... O sigui, la cosa és, jo entendria que el problema és perquè no es casen, si això si toquessin a gent adulta. Perquè et cases amb un adult o et cases amb un nen. Bueno, perquè són gent que, com que ningú se'ls creu als nens i tenen més poder que ells, doncs s'aprofiten. Bueno, sí, perquè els tenen a mà... Bueno, perquè sí, els nens sí, tal qual. Van a l'església sols i en principi van s'enfiaven... No sé, jo no vaig fer res catequesi ni res d'això, eh? Però era un lloc on els pares portaven els nens. Jo sempre que els meus companys de classe sí que en feien i anaven allà i els pares anaven... Bueno, estàs a catequesi, estàs a un lloc segur. I potser estàs més segur... A classe de bàsquet. Si un capellà intenta tocar una senyora, potser li rebenta la cara. Sí, potser sí. Potser sí.
No sé, Bueno, jo veuria no sé. bé que es poguessin casar i ferien Sí, normal. El passi el que problema vulguin. que jo tinc amb l'Església és que és això, o sigui, cometen delictes, no ajuden a la societat, perquè actualment jo crec que és de les organitzacions que se suposa que han d'ajudar a la gent del seu voltant que no ajuden gens, perquè que jo sàpiga què fan actualment. O sigui, fa més càritas o merdes així que no pas ells. Bueno, però Càritas també de l'Església, Sí, bueno, però és bastant independent. eh? Sí. Que no sé, tampoc, no ho sé. No sé qui ha fet, no sé què fa Sí, el l'Església, no capellà ho de sé. l'església d'aquí al costat, que jo sàpiga, és que poc fa. Bueno, fa missa cada matí, no? I per la Cada tarda. matí, no. Ja estic jo que no. Ah, sí, cada matí a les 8, no? Jo hi he passat per davant i ho he vist tancat. Ah, sí. Quan és l'horari de misses? No sé com va això. Càritas amb la roba dels Sí, contenidors ho ven a Xina. para. No, home, no, què vols dir? Això no és veritat. Home, vols dir que és veritat, això? Sempre Però, parlem de l'Església a veure, Catòlica. les mesquites. Però és que les mesquites jo mai he sentit que vinguin a ajudar la gent. Clar, bueno, suposo que entre ells s'ajuden. Entre els feligresos de les mesquites s'ajuden entre ells, suposo, com... Però vull dir, No? l'Església Catòlica ens la venen com que ve a ajudar a tot i ajuden. No paguen impostos. És que, Ja. clar, és que saps. I a sobre, cada setmana demanen. Ja. Vinga, passar Sí. el cistellet, saps? No sé. Jo és que jo les religions ja sabeu que no estic gaire a favor, perquè no crec que aportin gaire actualment. O que es constitueixin com realment com una entitat i que no t'inflin al cap, que vinguin a ajudar, que és el que tenien que fer. Què va dir Jesucrist? Porten pans i peixos que jo te'ls multiplico. Aquests què fan? No multipliquen res. No multiplicar res, no, no. Vull dir No ho que sé, jo és passa. un... Cadascú cregui el que vulgui, però dius, Sí. no, no sé, però no... No hi trobo l'autoritat i aquests casos de... Són molt xungos, tio. No, no, és que és això. És que és pederàstia, eh? És Ja. que és el més denigrant. No sé. Qui viu a Ghana? No, a Ghana ho he vist en un reportatge, tenen els rius plens de merda. Tèxtil. I Tèxtil. què? Ah, lo de Càritas, que agafen roba als contenidors i que després ho venen a Xina o no sé què. No, home, no, però en sèrio. Jo sempre he sentit molta merda al voltant dels contenidors aquests. Un dia hem de tirar un GPS i mirar on te va parar. Ah, doncs mira, no mala idea, eh? Ho fem o què? Bueno, Home, això quin... ho van fer un ajuntament, que pagaven uns serveis perquè ho anessin a reciclar i van descobrir que ho tiraven tot un abocador. Ja pot Van ser. tirar-hi el GPS. O sigui que no se'n fieu de ningú, amics, No. com diria en Mahler. Ja ho han fet. I així se't sent fluixet. Bueno, perquè estic parlant fluixet avui. És el senyor que diu que en Franxo era de cau. Això és bo o és dolent? Clar, és veritat, és bo donant que... Això... Un dia hem de parlar dels caus i dels Minyons l'Escorta i aquesta gent, eh? Com diria la Juliana, si folla o no si folla. Exacte. Ui, per cert, abans hem parlat d'intel·ligència artificial. Ah. No? Ahir, m'he recordat ara. Ahir m'avorria, ahir a la tarda, a la vespre, m'avorria, vaig agafar el xat GPT, i li vaig dir, ChatGPT, mira, la tinc per aquí. Fes-me una cançó de punk estil Dookie dels Green Day parlant, o sigui, on digui que no m'agraden ni les sardanes ni els castellers. Ojo el tema, raco. A veure. No, no, ja us el presentaré quan estigui Ah, fet. vale. Però tinc la lletra i els acords. Uah, fotrem un temazo que no vegis. Però no ho diguis, això que és intel·ligència artificial, perquè queda malament. Bueno, és igual. Bueno, els mites també han fet la gent artificial i està tothom molt content. Ja, és el que no entenc. Vale. Per això t'he preguntat. Era bona gent, era. Era bona gent. Eren. Era. Era Eren bona dos gent, Quim abans. Franxo. Es van fusionar. Eren Fran i en Xu i es van fusionar. No sé, jo no he anat mai ni al Casal, ni al Cau, ni a l'Esplai, ni res d'això. Jo tampoc. Jo sempre ho he dit que a mi em va criar la tele. Sí. És que era més segur. A veure, següent tema. Hombre, la teva amiga, l'activista. Hòstia. Bé, aquesta setmana ja en dues manifestacions ha aparegut Esperanza Aguirre davant de la seu del PSOE protestant per la futura llei de l'amnistia, que encara no sabem exactament ni com serà, Clar, si és és que és que això. serà, però ella ja està protestant i ficant la veu al cel perquè això no pot ser, no, no pot ser.
Aquesta senyora a mi em semblava que s'havia retirat de la Semblava. política activa, suposo que sí, però jo no me l'esperava anant a Manis per la nit. És que, bueno, és una senyora, recordeu, que anava beguda, no? Aquesta és la que havia... Anava beguda conduint? No, no era aquesta, no? Però la que va atropellar a un guàrdia urbano quan era president de la comunitat perquè volia ficar una multa i va dir a mi no m'ha multat nadie. Però bueno. També s'ha de dir que una altra tòtem antiga del PP, que és Celia Villalobos, ha Sí. criticat que la senyora aquesta vagi a fer el friki davant de la calle Ferrada, allà a la seu del PSOE. Per què? Pobra senyora, si no, no té res a fer. Què és això? Jo crec que està a casa, diu, pues me voy a manifestar. Aquí no li agrada una mica micros i càmeres. Ara també ho ha fet aquella, l'altre, el subnormal aquell, el Facha, com es diu? Quin deix. L'Abascal. Todos a Ferraz, ha fet un tuit. Que dius, tu, tio, ets retrasat. Vas una setmana tard. Però creuen que realment ara No. protestant aconseguiran alguna Quan, a més, que parlem d'indults i amnistia, això ha passat durant la setmana passada, es va veure molt a les teles, d'indults i amnisties, el PP va amnistiar i va indultar un munt de gent quan governava Aznar, i no va passar res. Ah, però no eren catalans. No. Clar. Eren bascos, alguns. Bueno, això. Ah. No sé, la dreta jo trobo que fa falta que algú vingui i fiqui una mica de seny perquè la dreta s'està anant a la merda d'Espanya, Ah, però... bueno, i setge de Terra Lliure, sí, també és veritat. Ah, sí? Cas, va amnistiar tota la gent del 92, dels Antijocs Olímpics i tal, em sembla, Bueno, també. és que pobres desgraciats els de Terra Lliure, també. Ai, saps el que podem fer un dia? Mirar els documentals aquells que van sortir de Terra Lliure fa uns anys, te'n Hòstia, recordes? jo el tinc en DVD. Jo també. Però van sortir dos. Jo el que regalaven amb un diari, crec que era, que tinc. Amb l'Avui, no? Potser. Si hi havia un documental... Hòstia, sí, de... A veure... Que un fica la bomba i li explota a ell mateix. L'altre que es Sí. queda lisiat. L'altre que no sé què. Dius, tio, és que clar, no en vol fer ni una. És que no, no. I una que volíem, que es van equivocar, bueno, no es van equivocar, però van matar, en vez d'explotar el que havia d'explotar, va caure a la paret i van matar una pobra senyora. Terra Lliure, punt i final. Terra Lliure, punt i final, i hi ha una TV3 que es diu La història de Terra Lliure al 33. Es podien comentar un dia. Què ha passat? 6,7, a Film Affinity té el documental aquest de Terra Lliure, punt i final, ojo. Este documental representa la primera mirada retrospectiva en la trayectoria del grupo armado Terra Lliure durante sus años de actividad 1939-1995 mediante imágenes de archivo y entrevistas a los principales implicados, así como historiadores, politólogos y diferentes y dirigentes políticos de la época. Cuidado, eso se ha de mirar. Segur. A veure. Ah, sí. A veure. Si no està o si està. Està a YouTube, una cosa es diu Top Documentales. No sé si Hombre. està gaire... A veure, aquest Top Documentales s'ha passat per la patilla, els drets. Bueno, clar, sí, però el primer que ho penja s'ho queda. Ah, Ah, sí? diuen que no se'm sent. Hola, Bueno, hola, hola. Ara a mi sí? sí, a mi sí. Doncs puc dir merdes? Hola, hola. Ah, vale, és que m'estava fallant el micro la connexió, pel que he Terra vist. Lliure, Raid a l'AliExpress. Ai, mira, ara me'l miraré. Bueno, ara En no. Puig Escòcia, Terra Lliure, no, no. Que ha de ser pujar a Terra Lliure, No, no el sí. veig. No, pujar coses. Pujar a muntanyes i feia coses. Tia, bombes com Mario. No, no el veig jo, pujar coses allà. Deien que un altre sí, jo tinc un d'aquests d'esquerra sí que ho era. Que no me'n recordo En com es Carot diu. Rovira. Que no, Carles Rovira, no, Carles Rovira era de l'MDT, no. MDT, No, què era del era? Passant, el moviment de defensa de la Terra. Ah. O no, era del Passant o una cosa El d'aquestes. confons amb el Vendrell, diuen. Això, Xavier Vendrell, era de la Terra. Aquest sí que diuen que era de la Terra Lliure. Un tio molt simpàtic, em va caure molt bé. El vaig conèixer fa temps, em va caure molt Crec que els catalans ho passarem malament, però si portem 300 anys passant-ho malament. vindrà Boicots, d'aquí. etcètera, però això és que ho estem vivint. Els maulets, que els hi passes maulets. Aquests fan Bueno, la cosa... castells? Ah, podríem fer una colla sardanista que es digui els maulets de... Els maulets de Figueres. Ah, no, ja existia això. Com es diuen els d'aquí? Els... La colla castellera Figueres, els Però que la colla merlots? castellera, els merlots. Merlots.
Cuparrot és un ocell, no? Ja heu parlat del Girona, és que què no. podem explicar al Girona? Que guanyen bé, que juguen bé, que guanyen, que l'entrenador parla català, és que sí. Tenen tot. Ai, s'ha ficat els molt de la moda aquella. Entre les fatxes dir que tot és gràcies a que formen part del City. Bueno, dius, jo crec que és veritat. En sèrio? No. Joder, però si els fitxatges que ha fet han sigut de tercera, de França... Bueno, però perquè jo crec que el City, hi ha un ojeador del City que els ha dit, fitxeu en aquest, que és bo. Bueno. Bueno. Serà que el Madrid no es pot pagar ojeadores. Ja, ja. O ja. El Barça, o l'Atlètic. Ja. O qualsevol altre club que hi ha a la Lliga Espanyola. Sí, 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 és un argument bastant absurd dir-ho, però home, jo crec que molta de la feina aquesta de trobar jugadors que no coneix ningú, que són boníssims, és perquè hi ha tios... Bueno, hi ha el germà d'en Guardiola, no? Bueno, és el supervisor, diguéssim. Mm. Clar, bé, són tios que l'únic que fan és mirar futbol i hi ha gent com juga tot el dia, per tant, que faci la seva feina... El que fa el meu pare, però sense cobrar. Pues imagina't. A mi fa molta gràcia quan... El Monchi, aquell del Sevilla, sí. Que deia, oh, que buen ojeador que és. Bueno, que és la seva feina. Que faltaria que a sobre fos dolent. Jo no sé, treballar d'això, el millor és fer bé la seva feina, no? Jacint explica algo de Thor, vas dir que era de pago? Com? Jo què vaig dir que era de pago? Thor és de pago? Ah, bueno, no, hi ha una notícia, ha sortit una notícia... que diuen que els propietaris de la muntanya de Tor volen ficar a l'hivern barreres perquè la gent no passi. Però això ja ho vas comentar. Enigmes sí. Pendents, potser va ser. Sí, doncs potser és això. Ah, tampoc. Clar, els això afegides s'esteu amb... quedant enrere. Amb què? Amb tot. Si és que... Bueno. Actualment, Figueres s'aguanta per dues coses. El ceba negre. El ceba negre. I el xup-xup de la ceba negre. Hem de fer això, el xup-xup, no? El ceba negre, algun dia. Home, sí, però abans del ceba negre. Bueno, per això, demà és abans del ceba negre. Tots els dies són... No, però sempre ho fem la setmana abans, fem el xup-xup i després fem l'after ceba negre. Fa la mateixa al poble, no entenc. Sí, perquè el poble aquell que ho digo da Vinci que hi havia i a França perdut, sí. També ho van fer... El tanquen. De cobrament i tot això. No, però el del Tor no ho fan perquè la gent vagi a veure les cases, eh? Jo crec que ho fan perquè no passin els contrabandistes por ahí sense pagar. Però si no hi ha contrabandistes. Bueno, o gent a fer esquí, a fer gilipolles, amb rutes amb jeep i tal. És que cal ser gilipolles per fer rutes amb jeep. És una cosa que mai he entès. Rutes amb jeep? Bueno. Millor que caminant. Pitjor és anar a fer rutes caminant. Home, té més sentit. Joder, és que anar en cotxe, quin mèrit té? Bueno, vas més ràpid. Però quina pressa tens si vas a fer una ruta? Bueno, per després posar a esmorzar. No, és que no m'agrada ni una cosa ni l'altra. Pues tira't a casa i esmorza, saps? O bar de sota. O fas com faig jo, que jo m'he fet la ruta 66 des del Google Maps. Ah, per exemple, i vas menjar en Frankfurt. Exacte, que buen sitio. Exacte. O hi ha vídeos a YouTube de gent que es fiquen la càmera al cotxe i fan la carretera aquella. Bueno. I és com si ho fessis tu. I sense sortir de casa, sense contaminar... Clar. És que... És ideal. És el futur. És ideal. No? Següent tema. La pel·li que no sap d'on t'ha caigut en Xavi, però que havíem de comentar-la perquè ha sigut tot un petit fenomen. Aquesta setmana passada es va estrenar Five Nights at Freddy's, que és l'adaptació del videojoc en format pel·lícula, que s'ha estrenat tant en cinemes com en plataforma, que em sembla que és Peacock que l'han estrenat, i que ha tingut, bueno, una recaptació impressionant, convertint-se en una de les pel·lícules més taquilleres de terror d'aquest any, superant la Monja 2, la de Scream, bueno, que ha sigut un petit rècord, una petita sorpresa, una pel·lícula a baix pressupost de Blumhouse, que ja sabem que Blumhouse és especialista en això, i bé, per qui no ho sàpiga, el videojoc és un videojoc d'aquells de ves per un lloc i et van fotent sustos, tal qual, el que passa és que aquí tenim animatrònics d'aquests rellot parc temàtic en forma d'animals. I la veritat és que la pel·lícula jo sí que l'he pogut veure, el videojoc hi vaig jugar una vegada, tampoc gaire, perquè tampoc és el meu estil de joc, però la pel·lícula m'ha sorprès bastant gratament. No sé, Xavi, tu si tens algun input de tot plegat. No, jo l'únic que sé de Five Nights at Freddy's és que jo era una vegada un gameplay del Rubius. Ah, què? Va ser divertit?
Sí, perquè cridava, s'espantava tot el rato i cridava. Molt. I a mi em feia gràcia, perquè estaves allà i començava a cridar i... Però s'espantava de veritat, eh? No, no, que sí, que sí. I em va fer gràcia. Jo, la veritat és que... Ja et dic el videojoc perquè no és el meu estil, però la pel·lícula va agafant subtrames i ho fa bastant interessant. I és una pel·lícula que no és... O sigui, els adults la poden veure tranquil·lament i tal, però jo crec que és per un públic preadolescent, perquè no es veu gaire res, tampoc. No és sanguinolenta, ni molt menys. Que jo l'altre dia ho comparava, que si és com les pel·lícules aquelles que fa el Jack Black de terror, que són basades en llibres de pesadilles, o no. Jo crec que és una mica més per adults, però... Que aquelles pel·lis, diguem, les que és el Jack Black, a mi m'agraden molt, no fan por, però bueno, ens entretenen. Sí. És una història que t'entretén, però bueno. Bueno, no sé. No sé, no és com la de Nicolas Cage, no? És que és com la de Nicolas Cage, però la de Nicolas Cage sí que és molt bèstia. Aquesta, en canvi, ha agafat el camí de vaig a buscar tots els públics. Que pugui anar el nen, el pare, la mare, tots passaran algun susto, perquè hi ha algun susto, però tampoc és terrorífic. O sigui, sí que apunta que podria ser una cosa molt sanguinolenta, però els moments claus tu no veus res. Vale. O sigui, si li rebenten el cap a un tio, tu no ho veus. Tot i que saps que li han rebentat el cap, però no es veu. Pensa que un dels protagonistes, el protagonista és el de Hutchinson, em sembla que es diu, que sortia a Los Juegos del Hambre, que sí. Era aquell nano a la cara maca. Després surt en Matthew Lillard, el de Scream, Scooby-Doo i tot això, i l'altre protagonista és una nena. O sigui que no és terrorífic. No sé, la miraré quan surti a plataformes. No crec que trigui, perquè ja et dic que als Estats Units ja hi està. Sí. I aquí no sé a través de quina plataforma arribarà. Si Filmin, Movistar... Oh, és d'Universal, que podria passar per Sky Showtime, suposo. A Showtime, llavors? Movistar, sí. No? Movistar. No, Showtime és plataforma pròpia. Però tenen Movistar, no té un canal que és Sky Showtime? Ah, sí? No? Un d'aquells que pagues de tot cine? Potser, no sé, clar. Jo és que tinc la plataforma completa. Jo també, menys el futbol. Ah, jo el futbol. I ara m'han tret els fills de puta, que el vaig trucar per queixar-me, a l'AMC Crime. Ah, sí? L'han tret? És de pago, has de pagar-lo a part. Ah, amigo. Que els vaig trucar i li vaig dir, oye, que jo antes veia un canal aquí, vaig fer veure que m'era igual, Un canal que se llama AMC Crime, que ara no lo veo. No, se han cambiado las prioridades, y me he hecho súper tonto. Me he dicho, sí, estoy pagando lo mismo y me estáis dando menos cosas. Esto, yo en mi casa lo llamo robo, ¿eh? Y voy a estar menjándolo a la señora durante una hora. ¿Y? Pues regálame algo. Em van regalar no sé quina puta merda, em van donar un canal. Però només per tocar la moral, perquè vegin que, a veure, que són uns fills de puta. Que sí, que sí. Però jo pago el mateix i m'han tret un canal. Digo, és una vergüenza, jo el canal este lo mirava tot el dia, ¿eh? Que és mentida, perquè és lamentable l'MC Crime, A que t'han ficat toros? Pues segurament. Canal Madrid. Bueno, el de toros era el més car abans. Ah, no el tenia. Bueno, jo en una època el tenia piratejat i ho veia tot. I mirava també Harry Sedal. Estava molt viciat al canal de Harry Sedal. Jara. Però era relaxant, tio. Era superguai. Mira, un senyor pescant allà en un riu. Com matar animals. Igual que un dia vaig estar molt viciat en una època al canal Cocina. El canal Cocina? Jo encara el miro. Però, o sigui, no el canal Cocina de moderns. Hi havia un de canal Cocina que sortien iaies de pobles, d'aquestes espais rurals, que cuinaven a l'estil tradicional. Era el millor del món, tio. I el millor del món era la cançó d'intro del programa. Que era tot molt rural i molt rústic. M'encantava aquell programa. Totes cuinaven a la llar de foc i tal. Dius, bueno, senyora, no té fogons a la seva, normals. Los fogones tradicionales. Los fogones tradicionales, exacte. Exacte. Hòstia, era un programasso. Clar, la que es cabecina ja existeix. Es diu Factoria de Ficció. Sí, tal qual. És l'únic que miro a la tele normal. Està en loop. És més, ho van intentar més d'una vegada, no, o sigui, treure la que s'avecina i ficar altres coses, i no ha funcionat. O sigui, durant, sobretot... Això que la gent pugui mirar 8.000 vegades la que s'avecina és una cosa que em flipa. No cansa. Hòstia, no sé. No cansa. Jo puc arribar a veure el mateix capítol 3 vegades en dies diferents i... No cansa. No cansen els vells, els nous, sí. Bueno. Següent tema.
Madonna. Madonna va... Bueno, clar, Madonna no és notícia. Per què ha sigut Madonna notícia a Catalunya? Perquè Jordi Basté va abandonar. O sigui, jo de Madonna que actuava no ho vaig sentir fins al mateix dia. Jo Cosa que amb fins que em altres va... artistes no em passa. Pues ho vaig saber el mateix dia que actuava. I l'endemà escolto en Basté i el primer que diu que va abandonar al cap d'una hora d'espera perquè allò no pot ser. No pot ser. Home, a veure... És que és una falta de respecte, eh? A més, no era una hora, era una hora i pico, em sembla. Sí, va, que va ser una hora i mitja i l'endemà pitjor va ser 2 hores, crec. Clar, dius, a veure... Jo trobo això una falta de respecte per la gent que t'ha vingut a veure, la gent que ha pagat una pasta. Agafar el consell, una cosa, dius, mira, hi ha un problema tècnic i comencem 10 minuts tard, 20 minuts tard, però el problema tècnic el tens un dia, no el tens el dia següent. Però fer començar una hora i mitja tard perquè et dona la, perquè ets una puta diva i te dona la gana, que segurament van així. Home, això no es fa, tio. Això no Bueno, es fa perquè... en Basté va insinuar que estava fotent-se la coca. En Dius, sèrio? doncs, clar, sí. En sèrio que va dir això? Em va fer molta gràcia perquè anava dient, no, no, de llardons, eh? Jo només dic. En sèrio, Jo, que s'ha de fotre coca a la Madonna, però tu veus quina cara té? pobreta, l'última operació l'ha És que, matat, eh? clar, di senyora, prou. O sigui, és una senyora que sempre ha estat la diva, no? Durant els anys Sí, 80, 90, sí. era la diva del pop. I del 2000, que el 2000 encara Sí, era el petava. 2000, exacte, del 2000, però clar, quan van aparèixer Britney Spears i Christina Aguilera, va dir, bueno, jo sóc la diva mare i ja són les meves deixebles. Però va arribar un moment que les deixebles van superar a la diva, bàsicament perquè eren més joves. El públic jove se la miraven amb elles com, saps, com més de la seva meva generació, i ella va fer una cosa molt intel·ligent, que és interactuar, en vez d'apartar-les, interactuar i actuar. I, hòstia, les cançons que ha fet la Madonna, el mític petó que es va fer amb la Britney Spears va ser Sí. l'hòstia. I això jo crec que l'ha mantingut a la cresta de l'ola. Però, clar, aquí potser Madonna no sé quants anys té ara, però potser tenia 40 i pico, 50 anys. Però, clar, Madonna ara és una senyora de 60 anys. Assumeix potser l'edat que tens i ves una música més acorde amb la teva edat i no facis aquestes coses d'operar-te, intentar fer els mateixos jocs que feies abans perquè els teus fans de sempre t'ho agrairan, però després passant com això, que jo no crec que fos problemes de coca, sinó que són els problemes de logístics seus per poder aguantar tot aquest xou. Un xou així és molt cansat, eh? Un xou com el que fa la Sí, Madonna. bueno. Sí que no es puges allà cantes, saps? Que no és el Daddy Yankee o el subnormal aquell Bad com es diu Bunny. aquella? Bad Bunny, exacte. Que, joder, que tens, hi ha uns balls, hi ha unes coreografies, hòstia, és molt cansat, eh? Vale que vagis ajudats potser amb pistes pregravades i tal, però hòstia, però és dur, eh? No, no, que sí, que té tot el mèrit. El que passa és que potser també, si ella no vol fer música acord amb la seva edat, també té tot el dret i a seguir fent l'espectacle que ella vulgui, o sigui, que faci el que li roti. Acabar omplir, tots els dies. Sí. Que, o sigui, és com els Rolling Stones, poden tocar una merda actualment però seguiran omplint, que no ho fan, eh? Però el que passa és que els Rolling Stones també són molt putes, perquè els pitjors que hi ha amunt de l'escenari actualment són els Rolling Stones. Sí. Perquè els coros que porten... Clar. És que, clar... Que jo dic, jo vaig anar a veure els Rolling Stones quan van venir a Barcelona, era el 2000, 2005, 2006 o alguna cosa així. Van venir al Palau Olímpic. Bueno, a l'Estadi Olímpic. I me'n recordo que vaig anar de casualitat perquè algú li surt una entrada i una entrada de graderia que des de dalt. I es veia des de darrere l'escenari. I jo vaig veure una cosa molt rara. Jo no dic que facin playback, eh? Però jo vaig veure els Rolling Stones allà tocant, que eren grans, però no tant com ara, però ja eren grans, i aquell Richard aquell que fumava, bevia i feia veure que tocava, i darrere hi havia un tio, una guitarra, que anava tocant i s'escoltava la guitarra mentre aquell Richard feia el subnormal. Dic, ai que no hi hagi un senyor darrere els amplificadors tocant per ell. Que dius que és igual perquè jo el que vull veure és el xou d'aquesta gent. I si toquen o no, els hi puc arribar a perdonar. Que algú tocaran, que potser no ho toquen tot complet i, clar, després totes les coristes que portaven, els 30 músics que portaven després, si fossin percussionistes, seccions de vent, un segon guitarrista, etc. Hòstia, però... No sé, jo els hi perdonaria. Igual que la Madonna, jo crec que els seus fans li perdonin les operacions d'estètica que es fa i que, bueno, que moltes pistes segurament anaven pregravades. Però jo no sé si li poden perdonar això, que, hòstia, sortís una hora i mitja tard.
jo trobo una falta d'educació per la gent que t'ha vingut a veure. I potser gent que ha vingut amb nens petits, o gent que el dia següent treballa com en Basté, per exemple. Que el seu cas potser és extrem, que s'aixeca a les 4 del matí, però hi ha gent que potser s'aixeca a les 6 i potser han vingut de Girona i han d'arribar que han anat a Barcelona, han de... Clar, tios, això... No sé, jo trobo una falta de respecte. Això Bruce Springsteen no ho fa. Bueno, perquè viu aquí, també. Ja ens coneix a tots. Bueno, és que toca més a Barcelona que a Nebraska. No, sí, jo vaig dir que al final serà notícia el dia que actuï a Estats Units. Serà, hòstia, Bruce Springsteen torna a actuar als Estats Units després de portar 3 anys actuant a Barcelona cada nit. Que, per cert, ara no sé si ho fa, l'última gira, no sé si algun fan del Boss aquest, que obria les gires a Barcelona sempre, Bruce Springsteen. I la gent deia, oh, quin orgull obrir les gires a Barcelona, no? És un... Això vol dir que ens estima. No, no, és tot el contrari. És que, o sigui, tu el primer concert de la gira el fas en un lloc on t'importa poc perquè és el concert que proves coses i no n'hi ha del tot bé. Tu tancat la gira en els llocs on vols triomfar. O sigui, tampoc anem de flipats. Sí, sí, no? És com quan et deixen anar a les preestrenes d'una obra de teatre. Ho fan per foguejar-se en públic i ja sé que anirà a aplaudir-lo segur i ja està. Vinga. Sí, sí. Sí, sí, tal qual. Però bueno, que està bé, eh? Que hi ha grups que obrin gira aquí, bueno, com a mínim passen, que hi ha altres que no venen. Metallica només va a Madrid. Ben fet. Per què? Perquè a Madrid s'hi sentiran bé. Vols dir? Sí. Bueno, doncs jo no hi aniré perquè ells van a Madrid. Per cert, amb el merder aquell del cantant de Rammstein ja han parat gira i ja... No, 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 Rammstein segueix. Segueix? Però si és mentida, home, que aquell senyor no té... Aquell senyor, tu, la no, cara de bon... No, no, la cara de bon home. Tot menys d'abusador. La cara de bon home, que tu ets aquell senyor, ha agafat alguna senyora i l'ha forçat a fer alguna cosa que ella no vulgui, no té pinta. No. A mi Rammstein, de dir que és un grup que no m'ha agradat mai, eh? Hòstia, a mi m'encanta. A mi no, tot i que l'ànim més fosca de l'últim programa dic que, uah, com volen Rammstein, ja no m'agraden. A mi la traia Rammstein, no hi ha cap altre grup actual que ho faci. És traia pura i sona bé. Sí, no, i els concerts són un espectacle, sí, eh? O sigui, sí. El que mola de Rammstein són les posades en escena que fan i els concerts. Però a mi me cansen, si no ho sé. Potser és l'edat, no ho sé. Tu què ha passat amb Slipknot? Que el bateria ha plegat. Bueno, em ficarà un altre. A poc... Però estan acumulant problemes, no, Slipknot? Bueno, van canviant molt, molt ràpid d'integrants, però bueno, Slipknot ja, bàsicament, ja passa a ser un projecte personal del Corey Taylor aquest, més que una altra cosa. Que Slipknot és un grup que està guai, a mi tampoc és que jo no sigui gran fan de Slipknot. Jo tenia un amic que tenia una teoria de per què Slipknot anaven amb màscares. Bueno, suelta. A més, ho va dir un dia tan tranquil, suposo que estàvem en un bar, i diu... Esto de lo del Slipknot, perquè és així, parla castellà, així, pobre noi, és d'allà a Badalona, i clar. Diu, esto de lo del Slipknot, ¿sabes por qué llevan máscaras? Porque son muy feos. Ah, ja ho veu. I es va quedar tal qual. Diu, diuen que llevan máscaras porque son feos. Com Kiss, no? Exacte. Que dius, bona teoria. I el Power Rangers, també. Exacte. Power Rangers, un dia té programa d'animes fosca, Power Rangers, eh? Ah, sí? Bueno, podria tenir-la. Sí. Podria tenir, no sé si el tindrà o no, però podria tenir-la. Perquè tela amb els Power Rangers, eh? I ja hem acabat. Ja tornem a estar als Beatles, o sigui que són les 11, o sigui que s'acaba el que s'hi dava per avui. Per cert, puc comentar una cosa de Badalona? Per favor. El titular del Nació Digital és Albiol derrotat. Badalona tindrà el quart arbre de Nadal més alt de l'Estat. Vaja, vaja. Granada, un poble de Cantàbria i Vigo superen en 40 metres els 40 metres de la ciutat catalana. I que no s'hi fiqui Figueres. Ojo. Però això és molt fàcil. Fiques l'Albiol a dalt del cim i ja en fa 42. Vestit d'àngel? Exacte. 42 i pico, aquell senyor és molt alt, eh? Sí, sí, ojo. Sí. Allò d'alto com un pino, tonto com un pepino. Però el tio és molt alt, eh? No, no, això no li treu ningú. Doncs pues el fotem amb ell a dalt, ja són 42 metres. Però compta una persona com a estructura... Bueno, doncs li fiquem una... un, no sé, algú, un ferro. Guirnaldes. No, l'empales. No, hòstia, no, ara no. El racó de manga ens està fent una raid, ara que pleguem, que ens sap molt greu. Bueno, ens quedem 2 minuts més. Però... Per cert, un senyor, l'altre dia, la nit més fosca, perquè veus que tenim oients il·lustrats, sí. va... Saps allò que en el... És que ara has dit el racó del manga i m'he recordat en el Girocòmic, sí. Que parlàvem de còmic i novel·la gràfica i tal, i no sabíem quina era la diferència... Tu ens ho vas explicar ja des del públic molt,
molt amablement. I un senyor, a veure si t'hi buscant el comentari, a veure si el trobo, ens va dir... No, bueno, no sé si... És que no recordo el que vas dir tu, eh? Però diu que un còmic, bàsicament, que un còmic i una novel·la gràfica ve a ser el mateix, que no hi ha diferència entre l'estil, sinó que això s'ho va inventar un paio, que ara me'n recordaré del nom, però com si trobo el comentari. Aquí, mira, un apunt. Còmic i novel·la gràfica són maneres d'anomenar el mateix. Explicar una història en successos de vinyetes, en successió de vinyetes, en dibuixos i textos. Tant fa la llargada, si és seriada o no, o de quin gènere és. És igual que surtin tios volants i amb superpoders, o si expliques una història de qualsevol altra. Va ser el gran Will Eisner, que no sé qui és, qui va inventar... Va inventar el nom de novel·la gràfica en vendre a una editorial el còmic que havia fet. D'aquesta manera, per disposar més favorablement a l'editorial per poder accedir a la seva publicació. O sigui, diu que una fulla suelta i un còmic també li podem dir novel·la gràfica, si tenen l'estructura que toca dir. Estàs d'acord? Entenc el que vol dir, però jo considero que un còmic entenem algo més serialitzat, i en canvi una novel·la gràfica és una història autoconclusiva que busca... Si comença i acaba. Per mi sí, clar, no hi ha una definició exacta, però la definició estàndard és la que jo vaig dir. Però sí que és una estratègia comercial per intentar vendre. Està clar, tot és còmic. No? Potser dir novel·la gràfica? Home, ven més. Clar, Persepolis lius un còmic i sembla que desprestigis l'obra. En canvi, dius... Però és que durant una època passava això, no? Que el còmic era baixos per nens, això del còmic. Ah, és que és això. Si llegeixes còmics... Jo me'n recordo, tenia professors que m'ho deien. Què llegia això? Jo sé, m'estic llegint un Mortadelo. Això no és llegir. Dic, bueno, estic llegint. Això ens ho deia. Diu que una altra cosa és la novel·la il·lustrada, que això ja és una novel·la que té dibuixos, diguem, o té il·lustracions, que això és un altre tipus de gènere. Sí, això també tinc bastants problemes, jo, perquè Geronimo Stilton és novel·la il·lustrada. Ah, clar, no ho sé. Saps? Sí, bueno, té dibuixos, sí. És novel·la il·lustrada, per tu. Bueno, és que no hi entenc, no sé. Sí, clar, no? Clar, no, és que és això, sempre hi ha casos que dius, hòstia, el víbora. Què passa amb el Víbora? El Víbora, això no era un tombus d'aquells? Una revista de còmics. Això. I com aquella... 1984, o alguna cosa així. Jo en tenia d'aquells, eren superguapos. Cimoc, sí. També. Cimoc també en tenia, era molt guapo, allò. Era tot espanyol, no, d'allò? Hi havia... No, a veure, no? Aquests còmics tenien molt d'autor espanyol, però també tenies autor francès, anglès... Per exemple, Metal Hurlant, Heavy Metal, Estats Units... Sí. Hi havia còmics que saltaven aquí al Cimoc i tot això. Jo això en tenia bastants volums d'això. Era molt guai. I després, clar, hi havia les batalles entre la línia clara, la línia més barroca... És que és tot un món, No hi entenc gaire. No, a veure, jo tampoc sóc especialista, però sí que m'interessa el món dilluns, he llegit bastant i... Per exemple, em sembla que era el Cairo, que apostava per la línia clara, estil Tintín i tot això, i em sembla que era... No sé si era... Quina era l'altra? La competència. Que apostava més per la línia més bruta, amb més sexe i més coses d'aquestes. Ah, bueno, si s'ha de dir que hi havia còmics molt marranos, en el Cimoc i en el 1984. Clar, pensa que era quan s'obre la censura i tot això i les tetes venien. Sí, sí, només... Sí, hi havia... Sí. Clar, això, jo d'això ho vaig pillar amb recopilatoris que suposo que eren antics, que, jo què sé, amb 15, 16 anys o alguna cosa així. I sí que hi havia històries molt xules, però altres deien, hòstia, això és molt marrano, m'estic escandalitzant. S'ha de dir que totes les històries quasi eren iguals. Un tio molt musculós que es desperta en un planeta, s'enfronta amb una bèstia i es folla una. Quasi totes eren el mateix. Sí. O era algun tio atormentat que passava a l'època actual, un senyor atormentat, que també detectiu o cosa molt rara, que apareixia sempre alguna cosa sobrenatural o marcianil. Sí, però bueno, estaven guais. I follava. Sí. O estava amargat perquè la dona l'havia enganyat i era alcohòlic. Jo també... Jo recordo que era algú així, senyor, així que bevia. I fumava. Tu em bevia i fumava en aquella època, eh? Sí. No com ara. No, ara no. Ara no. Que no ho diuen. Anem plegant, que ja va ser hora i demà s'aixeca l'aviat. Gràcies per ser-hi. Recordeu que ens veiem divendres a les 10 de la nit, aquí, al meu canal, per fer Enigmes Pendents, que comentem el segon capítol de Luz en l'Oscuridad. Que surt demà.
que surt demà, que està fent que les porta per Movistar Plus. Mireu-lo i ho comentarem divendres. Movistar Plus o altres llocs? La gent preguntant-ho pels comentaris després quins altres llocs. Bueno, envieu privat i us ho direm per privat, no us ho direm en públic, perquè encara en Carles Porta s'enfadarà amb nosaltres. I bueno, no ho volem. Avui Goroka, la productora, ha ficat m'agrada el nostre vídeo. A quin? El d'Enigmes Pendents, comentant el capítol. Ah, sí? Sí. Ai, me veig allà. Carles. Carles, amic. Per què no ens contracten, tio? És que... Bueno, perquè... Amb el bé que s'ho passaria amb nosaltres allà. Això sí. Sense fer res allà. Sí, només... Portant cafès. Sí, donar ambient. Estem allà, faig tuits i porto cafè, faig birrials. Amb els col·legues... No cal que en parleu, amb els col·legues aquí de Goroka. De fondo, no? Tu ja, gilipolla. Avui ven Carles. Dit això, una forta abraçada, porteu-vos molt i molt bé. Ens veiem properament. Adéu-siau.